Recuperando un poco, os presento a Aitor, Hola. new member del 41 Team, mano derecha de Albert Arenas y este año también fisio mío. Què tal? Estem en un nou episodi d'Aturada Boxes. Normalment estem acostumats a parlar amb gent més protagonista de lo que és els esports de motor, però també hi ha una part que està més oblidada o que la gent no veu tant perquè al final no teniu els focus al damunt. Avui estem amb Aitor Tomàs a Kinesi, que és el Centre de Salut i Esport. Què tal, Aitor? Molt bé, gràcies per convidar-me. La veritat és que és un plaer estar amb vosaltres i molt feliç. Per la gent que no et conegui, Aitor, ets el fisio a MotoGP, o sigui, ets fisio de moltes personalitats del món de l'esport, però dins del que a nosaltres ens interessa, sobretot a MotoGP, ets el fisio d'Aleix Espargaró, també d'en Rins, i a la teva biografia d'Instagram no ho posa, però nosaltres et vam conèixer per l'Albert Arenas. Correcte. Així que treballes amb aquests a MotoGP, no? Sí, bueno, jo vaig entrar a MotoGP físicament, perquè l'Aleix Espargaró ja feia temps que venia aquí a la clínica a tractar-se amb mi, però físicament el que em va donar l'oportunitat realment va ser primer l'Albert Arenas i vaig començar treballant amb ell, ja porto havia estat 4 temporades, però aquesta temporada malauradament no podia treballar amb ell perquè evidentment no es pot arribar a tot i aquest any treballaré només amb l'Àlex Rins, com deies, i l'Aleix Espargaró, que és cosa molt estranya realment perquè, o sigui, normalment cada pilot té el seu, no? El seu fis, el seu osteòpata, però bueno, l'avantatge que tinc és que tant l'Aleix com l'Àlex tenen molt bona relació, han acceptat aquesta part híbrida de tractament i sóc un afortunat, la veritat. Abans d'entrar més en matèria, també dir a la gent que no només és perquè l'Aleix Espargaró sigui amic teu, que has fet a gent com en Dybala, hem vist fotos amb Marc Gasol, aquí també ha vingut en Dani Pedrosa, o sigui que no és només tema d'amiguisme, sinó que realment tens una carrera contrastada. Sí, no, la veritat és que, bueno, són coses que es té que estar en el lloc adequat i tenir contacte adequat moltes vegades i la vida et va donar oportunitats i és aprofitar-les i sí que no només em dedico en el món de MotoGP, sinó en molts altres esports a nivell professional i també d'amateur, també toco pacients amateur, o la mare que ve que està molt fotuda, que també ve a la clínica i evidentment es treballa. I a mi em fa igual d'il·lusió aportar una persona que té 55 milions de seguidors a l'Instagram que no té Instagram, no? O sigui que això per mi no em diferencia res, però sí que és una oportunitat única de poder treballar amb aquest tipus d'esportistes, no? Per la gent que ha sentit ara que no cal que tinguin 5 milions de seguidors a l'Instagram, a Kinesi està a Sant Feliu de Guíxols, us poden trobar a les xarxes socials, per tot, i res, que poden venir aquí, que les instal·lacions són superxules. Hem estat també mirant els vídeos que hi ha a la sala d'espera i és tot realment xulo de veritat, o sigui, és un lloc que està molt bé. Gràcies, ho intentem fer tot amb el cor, amb molt de carinyo, i la veritat és que jo sempre defineixo que la clínica Kinesi, que evidentment, com veieu, o sigui, també doncs, viatgem per esportistes, per etc. Doncs la clínica és com el nostre fill, no? Aquí és la base on es crea tot i gràcies. Gràcies. També viatgeu al Mundial de MotoGP, que és el que hem vingut a preguntar-te avui aquí. Com és per un fisio, osteòpata o amb les etiquetes que vulguis i que se't puguin posar, com és un dia de Gran Premi o uns dies de Gran Premi, perquè no és només el dia de la cursa, per tu? Bona pregunta, aviam. Jo sempre defineixo com una vida. O sigui, cada Gran Premi és una vida. Perquè, o sigui, del que passa... Jo arribo el dijous, normalment. Hi ha algun pilot que arriba el dimecres, però jo sempre arribo el dijous. Jo estic de dijous fins a diumenge, perdona. No sé, parlant dels d'Europa, després fora Europa és una altra cosa, no? I passen tantes coses i tantes emocions i tantes històries que és difícil de simplificar-ho. Però, bàsicament,
El dijous jo intento ja estar allà a la tarda, en aquest cas amb els 2 pilots que porto, tant amb l'Àlex com amb l'Aleix, i comencem a fer com un preparatori. O sigui, evidentment, jo estic en contacte amb ells de com es van trobant, com estan anant, com estan entrenant, i llavors doncs, fem com un tractament preparatori al divendres, que hi haurà el dia següent, no? Que hi haurà els primers inicis d'entreno. En aquest es fa tot el que sigui necessari, però hi ha un protocol doncs, de fer un chequeo, com es troben, fer una osteopatia, fer una fisioteràpia, passar alguna maquinària de tecnologia que necessitin. I després, divendres, dissabte, diumenge, sol anar més sobre la marxa. Sol veure tots dos, tant al migdia entre els entrenos, o el dissabte entre l'entreno i sprint, i el diumenge entre el warm-up i la carrera, i després a posteriori per recuperar el dia següent. Però la diferència que hi ha molt important entre altres esportistes a MotoGP és que mai surt com et penses que sortirà, perquè una caiguda pot canviar-ho tot. O sigui, aquest és potser l'aspecte més diferent que hi ha en altres esportistes, no? Que tu tens un planning i vols fer treballar i tothom té les seves molèsties i vols prevenir aquestes molèsties, però de cop surten, es foten una nata, parlant clar i català, i te canvia tot, no? I llavors, doncs, bueno, t'has d'assistir doncs, del doctor Charter, del doctor Nacho, que està a la clínica mòbil, tots els companys que hi ha a MotoGP, que tenim metges per allà molt bons, i doncs, fer un treball en equip perquè puguin córrer i puguin arribar a la cursa tant de dissabte com de diumenge. Perquè jo ho entengui, per lo que has dit, tots els pilots tenen una figura com tu, almenys a MotoGP, o tots els pilots de totes les categories tenen el seu Aitor particular? No és ben bé així. O sigui, realment, MotoGP té una cosa que es diu la clínica mobile, no? Sí. La clínica mobile té un metge, vale? I diversos fisios. No sé si ara són 5 o 6 fisios, que jo els conec, tinc molt bona relació amb ells, són un 10. Però després hi ha alguns pilots que volen tenir el seu fisio particular, perquè d'alguna manera doncs, es senten més assistits, es fa un treball fora dels GPs i pots dedicar-li molt més temps i més enfoc que agafant aquest servei, no? Llavors, una altra cosa que diferencia aquest servei és que, vulguis o no vulguis, ara no em posaré flors, no? Però tenir un Aitor és un plus en principi contra la seva competència, no? O sigui, per ells millorar amb totes petites cosetes és... Tots sabem que del primer a l'últim ara hi ha un segon. Sí. O sigui, com millores aquest segon? Doncs la part d'osteopatia fisio és important, no? Igual que altres àrees, no? I alguns d'ells han decidit doncs, tenir el seu Aitor particular. A MotoGP potser n'hi haurà d'Aitors més, doncs 4 o 5, a Moto2 potser hi haurà un parell i després ja a Moto3 em sembla que no n'hi ha cap. Sí que és veritat que moltes vegades hi ha la figura de l'assistent, no? Que això sí que a MotoGP tots tenen el seu assistent, que els ajuden doncs, a portar el casc, a portar el mono i tal, doncs que els ajuden a passar alguna màquina, els fan alguna massatge de descàrrega, però no és ben bé el mateix servei que jo estic donant. Comentaves que molts pilots, alguns pilots volen tenir una figura per ells que els hi faci aquest servei i tu en aquest cas tens a 2. Això et provoca algun moment de problemes de, jo sé, potser en Rins diu necessito que em tractis ara i l'Espargaró també vol que ho faci en aquell moment, o sigui, el fet de coordinar-te i portar 2 pilots i que sentin que estan igual d'estimats o igual d'atesos. Sí, bueno, jo crec que ho portem molt bé. La gran avantatge que tinc i que jo veig és que tant l'Aleix com l'Àlex tenen un cor enorme, són molt bones persones i es posen a la pell de l'altre i són molt bons companys. I això és una que evidentment es va parlar abans de treballar en equip i mai hem tingut cap inconvenient. Sí que és cert que a vegades puntualment doncs, s'ha donat el cas, no? Que tots a la mateixa hora doncs, necessiten perquè van programats. Però al final sempre acabem arribant a una entesa i no hi ha cap problema. De fet, tenim un grup de WhatsApp que estem els 3, perquè jo estic perdut a un hospital i té algun lloc o altre i escric «Ei, jo estic disponible, qui necessita?» I es parla i mai hi ha hagut cap malentès. O sigui que jo crec que es pot arribar... També tinc que dir que un tercer ja no es podria. És una miqueta també aquesta decisió que es va fer amb l'Albert, no? Que tenir un altre pilot, tot i que sigui una altra categoria, dificultava molt una miqueta fer un treball d'excel·lència, perquè, com deia abans,
els pilots necessiten tot full, tot excel·lent, perquè són coses que després els dona aquest plus, no? D'anar millor. Perquè, clar, també sent d'una altra categoria, potser podries, jo sé, mentre estan entrenant en Rins i l'Aleix, tractar a l'Albert Arenas, però, per exemple, l'altre dia et vaig preguntar, bueno, espero que hagi anat bé a l'inici del Mundial i tal, i em vas dir que havies patit molt. Entenc que mentre estan a la pista tu has d'estar pendent del que fan per depèn de com caiguin, no? Exacte, o sigui, realment la meva feina no és únicament el rato que estic amb ells, sinó tot l'entorn, no? Tot el que veus. I a mi m'agrada una miqueta fer una part més integrativa, no? O sigui, hasta preocupes de si mengen, no mengen, si prenen alguna suplementació, no prenen alguna suplementació, si quan l'han de prendre, si mentre estan entrenant si han caigut, no han caigut, com han caigut, veure el vídeo, i també una part que va més enllà, no? La part emocional, com es senten, com es troben, quin ambient hi ha en aquell GP, i si vols fer bé les coses t'impliques moltíssim. I llavors arribar a un grau d'implicació molt alt amb molts pilots per mi és impossible. Per mi és impossible. Clar que a nivell teòric, no? Doncs, si estàs una hora amb cada pilot, doncs una hora, hi ha 12 hores, doncs podries agafar 12 pilots. No es faria bé la feina, seria impossible. Ara que dius que fas un treball més integratiu, l'any passat entenc que ja estaves, no?, amb l'Aleix? O sigui... Sí, l'any passat vaig estar amb l'Aleix i l'Albert Arenas. L'any passat va ser un any difícil per l'Aleix, o sigui, per exemple, de memòria, crec que va ser Qatar, que va tenir el problema amb en Morbidelli, crec que va tenir aquella discussió i tal, i dius que també et bases molt amb les sensacions, si mengen, com està l'ambient. Devia ser un dia de bastanta feina, no?, per tu, i crec que també va tenir la fractura al peroné a l'Aleix, o sigui, devia ser un cap de setmana terrible, no?, aquest en concret. Sí, es passa malament i t'impliques molt i veus les sensacions com està. Jo voldria aquí fer un parèntesi amb això de Morbidelli, perquè realment potser ha sigut una cosa molt criticada, no?, o molt vista, molt escoltada, i que, bueno, que és normal que s'escolti, que es digui, perquè sí, són coses que, evidentment, ningú té que fer, ningú passen. Però m'agradaria una miqueta empatitzar amb l'Aleix, perquè és que realment, o sigui, ells, si tu els hi mires, si els hi poso pulsòmetre i les pulsacions que van, arriben a pulsacions de 200 pulsacions per minut. O sigui, porten unes mitges de 180 i pico. Vol dir que estan pilotant, van a un nivell molt alt, molt d'estrès. Llavors, són humans, no? I passen coses. I l'Aleix en aquell moment va reaccionar així, que es va disculpar, igual que van passar alguna altra coseta que se'm disculpa, però torno a dir que és una persona increïble, té un cor enorme i no ha de ser intenció i res. Però que sí, que ho pateixes, veus que ells ho pateixen pel que es diu, i això, evidentment, a la canvia es nota. A més, a la canvia es nota. No és el mateix tocar una persona que té una lesió i està molt tranquil·la que està en estat d'alerta, no? I això una miqueta el meu tractament canvia i l'enfoc canvia i es té que tenir en compte. Sí, jo vull dir que tampoc no estava sentenciant a l'Aleix perquè... No, ho sé. I que, a més, o sigui, soc conscient que va tenir un final de temporada, bueno, ho sabràs tu millor que jo, un final de temporada de molta tensió, que la moto segurament no anava com a ell li agradaria, que esperava tenir uns resultats que potser no va tenir i que tot el cúmul de situacions et porta a explotar d'alguna manera. Exacte. I el que em referia més era que, com que tu deies que també et fixes molt en les sensacions, era més que el que va fer ell, com ho devies viure tu. Com ho devia viure jo, no? Doncs sí, amb aquest nerviosisme, aviam com està, com es troba i posar-te a la guàrdia, no? Això també em defineix molt i em recorda molt quan estàs allà a la parella que els veus sortir, no? Que ja se'n van tots els mecànics i tot, que es queden ells sol. Jo aquell moment el defineixo. Clar, per mi, la meva manera de treballar, ja no només amb ells, no? I amb ells passo moltes hores, convisc molt i a més s'ha estat la relació també amb altres pacients. O sigui, per mi va més allà alguna de feina. T'impliques en una amistat, en una relació. Llavors, quan els veus sortir a la línia de sortida, que el semàfor es té que posar en verd, és que se'm posa la pell de gallina. La tensió que porta aquesta gent, que s'estan jugant la vida, però hem de recordar que estan jugant la vida. A mi em sembla com la pel·li de Gladiator, saps? Que surt el gladiador d'allà, doncs defineixo així, clar, i totes aquestes coses tu també t'empapes d'això. Llavors,
també un mateix a nivell emocional empapa moltes coses, empatitzes amb ells, veus com es senten. Per exemple, aquesta setmana a Qatar, va ser Qatar, no? Que em sembla que va ser Raúl Fernández, que no anava a la moto i es va parar, no? Ja anaven a sortir tots i de cop torna a passar per allò i veus que ho estan patint. És dur, i evidentment tampoc és amb ell. Per això et deia abans a l'entrevista, no? Que deia, hosti, és que realment és una vida. O sigui, jo arribo els diumenges al vespre a casa, els diumenges a la nit o dilluns, no? Que és a Qatar, i sembla que hagi estat un mes a cada Gran Premi, no? Perquè és que t'impliques molt i passen moltíssimes coses. I estan des de que si s'han fet mal, no s'ha fet mal, que si treballes més una lesió, com se senten, s'impliquen molt, no? I aquesta figura meva, doncs, amb això té que tenir en compte, evidentment. No són robots, no són màquines. Sí, no són robots, no són màquines, però moltes vegades nosaltres des de fora els veiem com superherois que cauen de mil formes, s'aixequen, tornen a agafar la moto i en part tu ets una part del puzzle que fa que puguin ser superherois, però són realment diferents a la resta de gent. O sigui, jo crec que caic com cau qualsevol pilot de MotoGP i no surto ni amb helicòpter d'allà. O sigui, són realment diferents, tu que tens el contacte directe en el dia a dia? Són diferents. O sigui, realment, evidentment, són humans, no cal discutir-ho, i són unes persones que tenen emocions, tenen sentiments, tenen un cor, com he dit abans, enorme, en aquests dos pilots que són els que puc parlar, l'Albert també, evidentment, i després sí que a nivell físic, a nivell genètic, a nivell de condicions, tenen alguna que bueno, la majoria no tenim, no? I com ho veus? Jo què sé, per exemple, quan fas una vida fora del GP o te'n vas a l'hotel o te'n vas al que sigui, t'emporten amb cotxe, no? Vas en cotxe i tu ja estàs frenant, saps? I ells encara no veuen el freno, però ells no estan posant en risc res, saps? Ja estan tan tranquils. O sigui, realment tenen unes capacitats realment superiors, tenen un talent, tenen un do diferent que la majoria, per això estan allà. Realment, aquí després té que haver una part d'actitud molt important i de treball, que en el cas que heu parlat tant de l'Aleix com de l'Àlex, doncs està full. O sigui, són pilots que treballen molt i es dediquen i no és... Que cal dir-ho, no? Jo crec que abans, a MotoGP o en el Mundial, quan era 500, etc., els pilots eren pilots de motos, no? I ara són esportistes professionals. I això potser és el canvi que hi ha hagut, no? O sigui, tenen qualitats com les d'abans, és gent que té un talent diferent. Jo, per exemple, soc incapaç d'agafar una moto i posar aquella velocitat i fer una curva i caure, a mi d'aquesta manera, jo segur que no. Però ells tenen aquest talent, però és que a part ara s'ho treballen molt, s'ho miren tot, igual que en esports com pot ser el futbol, l'NBA, en l'ATP, o sigui, estan al mateix nivell d'un esportista d'èlit per igual. I venim d'un esport que mai ha sigut així. I ha anat madurant, i precisament els meus dos pilots amb això són top. Sí, hi ha un exemple molt clar. O sigui, al final pots arribar a pensar que el que ha de córrer és la moto i no ells, i que pots estar més deixat físicament que, per exemple, un atleta que faci maratons o inclús un jugador de futbol. Però hi ha un exemple molt clar d'un dels dos, bueno, entenc que tots dos, però ara aquest cap de setmana es va explicar que l'Aleix Espargaró, quan medeix més o menys... La medeix 1,79, em sembla que és exactament. 1,78 o 1,79. I pesa menys de 70 quilos, 60 o 65? Sí, 66, 67, depèn. Abans agafar una miqueta més, però sí. Clar, abans comentaves, també vigilo què mengen, si mengen... O sigui... És molt important, el pes de la moto és important, el rendiment que dona l'alimentació és molt important, com es senten és molt important, el que han entrat és important, l'Aleix és potser un clar exemple, no? Que es veu en bicicleta, el que es cuida, com tira, i clar, això a nivell cardiovascular també és important, com deia abans, no? O sigui, realment van a pulsacions molt altes. Si del primer a l'últim pràcticament hi ha un segon, o sigui, només que estiguis un punt més alimentat i que el cor vagi un punt menys en pulsacions i tu et sentis a gust bé i no estiguis pendent de que em fa mal aquí o que quan tinc el compartiment al braç, això marca la diferència, segur, 100%. I s'ha demostrat i ho veuen. I per això cada vegada crec que, evidentment, la moto és important i ho estem veient, no? Sí. O sigui, ara mateix, jo en els meus dos pilots veig un desequilibri, no?
No cal dir-ho, Aprilia està anant molt bé, hi ha Ducati, hi ha Aprilia en KTM després, i després estan les Yamahas i les Hondas que està costant més, no? I evidentment es nota. Però l'altra part la posa el pilot, i això és importantíssim. Has mencionat ja un parell de vegades que entre el primer i l'últim hi ha un segon i que és molt important que no els donin una punxada a la cervical o una punxada a algun lloc. Tu recordes un dia que tu hagis sigut clau per la dècima aquesta que els hi falta per estar en una posició o una altra? O sigui, una anècdota que tu recordis que vas portar el teu pilot a la camilla i sense que anés amb res en concret li trobessis aquell punt que l'endemà el vas fer anar una dècima més ràpid. Potser no tant com va ser aquest punt en concret, però algo que fos realment evident que tu vas intervenir en que anés més ràpid. Bueno, podria dir diverses anècdotes, no? Per dir-ne una de l'any passat amb l'Aleix, per exemple. Amb l'Aleix Espargaró, doncs em sembla que va ser Mugello, que va caure en bicicleta el dia abans, perquè va ser Va ser quan estava mirant el mòbil? Exacte, va estar mirant el mòbil, va aparèixer, clar, en principi no hauria d'haver-hi cap camió, o sigui, ella estava tranquil perquè no hauria d'haver cap camió al circuit, i va passar el camió que netejava el circuit i com l'aspiradora que porta darrere de la línia recta, doncs ell va tropeçar i es va fotre la nata i va caure, pum! I clar, jo aterrisso i m'atrevo 50.000 trucades i jo quan veig això dic, ja està passant alguna cosa. I vaig allà i realment doncs, l'Aleix havia tingut una fractura en un os i més un ex intercostal, on havia tingut diverses lesions, no? Estic segur que si no hagués col·laborat allà, l'Aleix no hagués corregut. O sigui, no hagués pogut afrontar el Gran Premi i no hagués pogut fer. Aquest és un exemple. Un altre és, per exemple, també amb l'Albert Arenas, no? Que va ser quan vam començar a treballar junts, que va ser l'any que va ser quedar campió del món. Sí. Va tenir quan els periodistes li vau ficar l'àlies Superman Arenas, no sé si ho recordes, doncs va caure també una altra lesió al peu, un turmell destrossadíssim. No? Sí, que hi ha la foto superviral de que el turmell està totalment negre. Aquesta foto està feta en aquesta sala. Ah, sí? Sí. doncs aquesta sala. Llavors, hosti, amb un temps rècord, doncs es va aconseguir que pogués seguir el seu Gran Premi i això va ajudar que hagués sent campió del món, no? Llavors, sí que crec que som imprescindibles. Jo no vull dir jo com a professional, sinó els meus companys fisiostòpates, jo crec que som una part que marquem la diferència en certs moments, no? I que sí que ajudem aquestes centèsimes a poder o córrer o no córrer o millorar, 100% segur. Et puc preguntar, amb lesions en concret, com has hagut d'actuar en cada cas? Sí. O sigui, per exemple, en Rins l'any passat va tenir una lesió supergreu, fractura de tíbia i peroné, després li van haver d'extirpar una hèrnia a la tíbia. Sí, senyor. Sí. I ara, per exemple, l'altre dia explicava que anant en moto no li fa mal, però caminant és evident que li fa mal, va coix. Sí. Tu com tractes una cama tan maltractada amb múltiples operacions, 3 o 4 crec que n'ha tingut? O sigui, tu com encares el GP de Qatar o el pròxim de Portimao amb aquella cama que ja saps el que té i el que has de fer? O inclús potser, quan el devien operar no treballaves amb ell. Sí. Ah, sí? No treballava en el GPS, però treballava aquí a nivell de clínica. Com tractes tu, per exemple, la cama maltractada d'en Rins abans d'un GP? Vale, bona pregunta. O sigui, realment estic a dir que també hi ha un treball en equip, no? O sigui, evidentment, quan estic en el GP l'estic treballant jo, però aquí, evidentment, hi ha un equip de cirurgia darrere que és excel·lent, l'Àlex Rins té una psicòloga que és excel·lent, la nutricionista que el porta que és excel·lent, hi ha un preparador físic que és excel·lent. Llavors, amb tot aquest treball en equip que es fa, doncs es decideix fer un planning, no? I en aquest cas el que jo acabo realitzant i rematant i modificant segons el que sigui necessari, segons el que em trobi, és allà, no? Llavors, en el cas concret aquest de l'Àlex, no? El que ara, com podeu veure, ell ho verbalitza i ho diu a les entrevistes i realment és així, no? O sigui, realment ja no implica cap problema en el que fa en portar una MotoGP, no? Tot i que sembla impossible, perquè després quan camina, com bé dius, doncs es nota que va coix, no? Sí. Doncs evidentment es fa una preparació. El problema és que encara, com que va ser una fractura molt important
encara s'està acabant de construir l'os, tot i que fa ja aproximadament uns 8-9 mesos que va passar, encara tenim fins l'any que es construï l'os, llavors estem fent estímuls totalment perquè aquest os acabi de tancar i acabi de ficar-se la fractura ben forta. I probablement després s'haurà de pensar en extreure material quirúrgic perquè ell pugui deambular tranquil·lament i que després no se li treu fora la moto. Llavors, hi ha aquesta preparació de l'os, hi ha una part d'activació de la zona lesionada perquè abans d'agafar la moto també se li diu no, Àlex, has de fer aquesta activació i tal, perquè tu notis ja com amb un calentament que tens que entrar, i després hi ha una fase de desinflamació, no? Que evidentment tots els grans premis, a mi m'agrada molt treballar amb les mans, que potser és el punt més fort meu, no? Però evidentment m'emporto ecografia, m'emporto Indiva, que és una màquina desinflamatòria, m'emporto una magnetoteràpia, m'emporto agulles d'acupuntura, m'emporto una sèrie d'extris que ajuden a desinflamar això, no? Llavors utilitzem alguna maquinària que realment em sap greu però no te puc expressar tota perquè d'alguna manera són petites cosetes que mantenim en secret i això és així per marcar-nos la diferència de la competència, no? Però evidentment, en el cas de la lesió de l'Àlex, doncs, m'he tingut que formar amb tècniques noves, buscar coses noves, o sigui, t'has d'implicar molt, no?, amb cada cosa, i ara mateix estem treballant en una cosa de regeneració òssia que és brutal, no?, i poca gent ho coneix i això ens dona un plus respecte a poder-ho recuperar abans. Després, un altre exemple, que no és una lesió que ja saps que arribarà amb aquesta lesió, jo tenia pensat un exemple, però si per exemple vols fer servir el de Mugello de l'Aleix, també el que tu prefereixis. Jo havia pensat quan l'Aleix es va fer la fractura en el cap del peroné, que crec que va ser durant el Gran Premi. Sí. Des de la caiguda a preparar-lo fins a la cursa de l'endemà, com s'actua en un cas com aquest? Vale. Primer, evidentment, doncs cau, en aquest cas ve l'Aleix, o sigui, fa mal, què està passant? I veus que hi ha alguna cosa que no quadra, no? En aquest cas, l'això del peroné va ser l'any passat, o sigui, jo l'any passat no viatjava amb l'ecògraf, igual que aquest any que sí que no veig l'ecògraf, i allà tenim un equip mèdic que explica a la clínica mòbil i s'ha de veure el doctor, se li fa un diagnòstic i se li envia el que hi ha. Primer de tot sempre és molt important treballar amb un diagnòstic, perquè si no tens un diagnòstic precís no pots ajudar a fer doncs, el tractament posterior, no? En aquest cas hi havia la fractura i bueno, es comença a fer un treball el màxim antiinflamatori possible. Què passa aquí, evidentment? Aquí el que passa és que, com que és un teixit ossi que no regenera, o sigui, un teixit ossi, perquè us feu la idea, regenera entre 3 i 4 setmanes. Per molt que l'estimulis, pel dia següent no pot estar regenerat, no? Doncs en aquest cas de l'Aleix es va tenir que optar per a part del tractament de fisio, perquè sentís menys dolor i més alivi, doncs fer infiltracions mèdiques, que ja me les fa el doctor de clínica mòbil assistit pel doctor Charter, doncs perquè ell no noti que té aquesta lesió. Després es prova una sèrie d'avantatges, que això sí que ho faig jo, perquè li doni més estabilitat i, per tant, ho noti el menys possible. Que evidentment ho nota. Sí. I evidentment apreta les dents i evidentment té molt de mèrit perquè la gent es pensa no, és que els adormiu, els infiltreu i no noten res. Mentira, noten també. Clar, també han de tenir... O sigui, ha d'estar poc adormit perquè puguin moure la cama amb normalitat. Exacte. I que són lesions que si ens ho fem una persona normal el dia següent estem en el llit amb la cama aixecada, 100%. No a sobre la moto. I jo plorant. Saps? O sigui, que tenen... Per això que la pregunta que m'has dit abans són diferents, hòstia, són humans com tots, però sí, tenen un punt diferent, no? Que per això estan allà. I, per exemple, la de Mugello, sí? He llegit avui que li anaven traient sang del taló. Sí, el doctor, és veritat, no ho recordava. Clar, segons com és la patacada és molt forta, trenques coses i la sang és el derrame que va creant. Llavors això es va creant cada dia. Llavors, com deia, sí que tenim màquines que ajuden a fer això, però quan el vessament és molt important, havien d'anar a la clínica, el doctor treure la sang, desinflamar, i això, i una altra vegada, i una altra vegada. O sigui, de FP1 a FP2, de FP2 a la qual, o sigui, cada vegada així. O sigui, que es forma un cap de setmana que en principi té que ser tranquil, que el tens tot instaurat, el que deia, i una caiguda t'ho canvia absolutament tot. I al final has d'assistir tot i anar apagant focs com es pot.
I després, un últim exemple, que si no vols fer servir ben bé aquest però algun que s'assembli endavant, per exemple, el cas de l'Albert Arenas, que com ara no el portes durant el GPS potser costa més, però la luxació que es va fer l'any passat a l'espatlla, que sí que és una lesió que sabeu que arribarà amb aquesta lesió al Gran Premi, però en el seu cas, a diferència d'en Rins, sí que li molesta conduint, com va explicar aquest cap de setmana. Exacte. El tema d'Albert, o sigui, quan es va... Jo estava treballant amb ell, quan es va luxar l'espatlla, era Misano? Crec que sí. Sí, Misano perquè era a Itàlia. Oi que sí? Era Misano, no? I es va luxar l'espatlla. Ell havia tingut diverses luxacions en aquesta espatlla, no recordo ara el número, però no sé si havia tingut en una espatlla 4 i l'altra 3, o sigui, tinc bastantes luxacions. I clar, ja en aquesta última havia patit molt, se li havia anat massa. I vam decidir acabar la temporada, però amb la condició que quan acabés València, després hi havia el test, i després del test fer l'operació, no? Llavors, perquè no se li tornés a sortir. Llavors, clar, hi ha operacions que realment, doncs, sí que s'allarguen més amb el temps i que sí que són doloroses i que depèn de l'articulació que sigui, la pots patir més, no? En el cas de, per exemple, un peu, segons quina zona, com l'Aleix va ser el taló, doncs la pateixes quan la curva estàs a la moto aquí sobre. Però una espatlla potser la pots arribar a patir encara una miqueta més, no? Llavors, jo crec que l'Albert, tot i que ara no hem treballat junts i no sé quin punt de rehabilitació està, però òbviament parlem i tenim una bona relació, doncs sí, ho està patint, s'ho està treballant i és un toro, se n'en sortirà, però 100% segur, 100% segur. I, per exemple, els casos de síndrome compartimental, que és a l'avantbraç dels pilots, que és la lesió més... El clàssic. Sí, la més comuna, també la fractura de clavícula, també, però el síndrome compartimental és el més clàssic. Sí, totalment d'acord. S'ha d'operar perquè hi hagi resultats immediats, però hi ha moltes vegades que no es poden operar perquè, per exemple, hi ha les 3 curses seguides, el triplet, o no els hi dona temps per arribar a la següent cursa i no superen. Tu com actues en una lesió com aquesta? Molt bona pregunta, perquè realment és el clàssic de les lesions de motos i m'atreviré a dir que tots a MotoGP ja estan operats al compartimental. Sí. O sigui, no és una data que conec, però jo juraria que al 100%, no? I un cop t'operes ja no et torna a sortir o pot tornar a sortir? Clar, aquí està la cosa, depèn de la tècnica quirúrgica que es produeix. Per exemple, un dels meus pilots, jo sé que té tota la fàscia ja treta. O sigui, compartimental què és? És que la sang arriba a tot l'avantbraç de la pressió que fan i la musculatura té com una funda, això es diu fàscia. Llavors, aquesta funda no creix tant com els músculs de la força que fas i tenen una sensació de que no poden moure el braç i tenen pèrdua de força. Sí. Per tant, no poden frenar o no poden donar gas i clar, i realment se'ls comença a dormir el braç i tenen una sensació de que la moto se'ls escapa molt bèstia, que és el més important, és el seu feeling al final, no? Llavors, el que solen fer a nivell quirúrgic són petits tallets, perquè aquesta fàscia respiri millor i no hi ha problema. Llavors, que és una operació molt menor que l'any passat amb l'Albert Arenas vam operar el compartimental i amb una cursa que hi vam 15 dies vam aconseguir doncs tornar a córrer, tot i que va córrer amb els punts, no? Però, òbviament, quan passa això i no tens l'opció d'operar, sí que hi ha tècniques per millorar-ho, però arriba un punt que té que ser quirúrgic. Nosaltres, de fet, tenim una màquina que és una màquina de ventoses, una màquina de ventoses de pressió negativa, que es diu Fisio, amb aquesta màquina, que serveix per donar-li més mobilitat a aquesta fàscia i que respiri millor. El problema és que, doncs, quan ja estàs a un grau molt alt i ja que es comença el múscul i la fàscia està ja retraient i no hi ha un bon flux sanguini, doncs la cirurgia, en aquests casos, és el tractament més indicat. Igual que hi ha operacions que no comparteixo, aquesta comparteixo 100%, perquè al final no serveix de res tenir una fàscia, saps? I amb ells doncs, els hi provoca un malestar molt important a sobre de la moto. Dos últimes preguntes, Aitor, que havíem promès un timing i jo estaria 5 hores preguntant-te coses, però entenc que tu has de saber de motos per entendre després les lesions o les molèsties que els hi surten, però vull saber si en algun punt arribes tu a parlar amb l'equip perquè potser alguna molèstia els hi surt per la posició amb la que estan a sobre de la moto, si tu has d'intervenir
amb els mecànics o donar algun consell en l'ergonomia de la moto, o tu els hi suggereixes als pilots i ells ja que s'espavilin, o si no fas cap comentari d'aquest tipus perquè no ets el tècnic de la moto? Mira, jo sempre m'he treballat molt en equip i, evidentment, no és que m'hi posi en tot, sinó que crec que tots ens hem posat en tots, sapien tothom el seu espai que té. I sí, evidentment, no només es parla amb els enginyers, els telemètrics i mecànics per veure què està passant a aquella moto, perquè la moto té moltes posicions, no? I això evidentment pot influenciar en tensions, sinó també es parla, el que potser no sap tant, que és amb la tuta, em surt en italià la tuta, el mono, no? Clar, el mono realment també pot agafar una compressió. Si tens un mono que te comprimeix aquí, què t'està fent? T'està dormint el braç, no? Sí. I sobre la posició que tens amb la moto també te pot estar comprimint el coll, donant-te tensió cervical. O sigui, que realment sí que ens hi posem moltíssim amb això. Sí que, evidentment, és una cosa que potser fas més al principi de temporada, quan hi ha hagut canvis o de moto o que han tingut, doncs, han canviat per un Alpine Stars per Speed, pel que sigui, no? No vull dir marques de mono, sí, no passa res, no? Sí, no. Nosaltres no, que no tinguis problemes tu, però nosaltres no. Hem posat exemples a l'atzar. Sí. Però sí, evidentment ens hi posem i és molt important. És una altra cosa d'aquestes que ajuda a marcar una miqueta la diferència. Això es fa sobretot a principi de temporada i entenc també quan hi ha alguna lesió per evitar més dolor en la lesió, no? Exacte, sí. Realment, per exemple, l'Àlex ara mateix, pel tema de la lesió que m'ha estat, encara està corrent amb una bota 2 números més grans de la que li toca. Clar. I llavors això, la posició de la moto li pot canviar una miqueta i, evidentment, s'intenta fer petites modificacions. I això sí que, evidentment, hi ha un contacte directe i tinc una bona relació aquest any, per exemple, amb l'equip Aprilia i l'equip Yamaha i molt bé. Soc un privilegiat de poder estar ficat com amb 2 equips una mica i molt bé. Sí. I ja per acabar, Aitor, i et deixem tranquil, tu, sempre al final fem alguna pregunta que realment no pots saber la resposta perquè, que jo sàpiga, no saps el futur, però tu, relacionat sobretot en el món del motor, on et veus d'aquí 5 anys? També treballant amb els pilots que estàs? Tens alguna ambició de m'agradaria fer aquesta figura també amb en Marc Márquez, per exemple, o amb en Pedro Acosta, que ara està molt de moda i és la nova figura? Sí, molt bé, en Pedro. O no sé, on et veus d'aquí 5 anys? Hosti, és molt bona pregunta, Realment, jo soc de deixar fluir, d'anar a l'atzar i m'és difícil contestar-ho. Jo soc més de les persones i més de crear i, com he dit en un moment d'entrevista, que jo he creat un vincle molt especial tant amb l'Àlex com amb l'Aleix i estic amb ells perquè són ells, no perquè estiguin en aquest món, no només que evidentment m'agrada estar. Però per somiar i per què no dir que no, per què no un dia provar Fórmula 1? O sigui, jo pel meu currículum he pogut estar amb cicles professionals, jocs de bàsquet professionals, NBAs, futbols, MotoGPs i hosti, potser seria una cosa que estaria molt bé, no? Però que el que tinc és meravellós i ja vindrà i no és una que persegueixi, sinó anar per la pregunta. I ara sí, t'ho prometo que acabo, però en el cas dels pilots és molt evident com els hi arriba... És que m'ha fet pensar això de ja arribarà. Els pilots, per exemple, és evident com poden aconseguir una nova oportunitat és anant de pressa a la pista. En el teu cas, que realment no es veu la teva feina, o sigui, si tu aconsegueixes que el pilot vagi unes dècimes més ràpid, el que ho veu des de fora no sap que ha sigut gràcies a tu. Com pots aconseguir una oportunitat com aquesta? Clar, tens raó, és difícil. Jo crec que l'avantatge que tenim és que, pel que sigui, un dia et ve una persona que t'aporta una altra persona i algun dia acabes trucant, en aquest cas, un pilot de MotoGP, no? L'avantatge que tenen els pilots de MotoGP és que els han trucat 50.000 milions de vegades. I en els primers 2 minuts, o sigui, no necessiten pujar una moto. Ells ja saben realment si la feina que els hi fa serà bona o no serà bona. Llavors, evidentment, després, ells són realistes i es coneixen moltíssim i saben fins quin punt has ajudat tu i fins quin punt has ajudat els altres professionals, perquè, repeteixo, és un treball tot amb equip, no? Però que, evidentment, en aquest cas,
és el propi pilot, el propi pacient el que valora. Jo sempre dic una cosa, que nosaltres, la gran sort que té la meva feina és que no podem enganyar ningú. Jo puc dir, mira, agafarem aquestes lumbars que et fan mal, te les cobraré, aniràs molt bé i tal. Vale, puc ser un gran comercial, però jo te faré un tractament i tu veuràs el resultat i te l'emportes a casa, no? Llavors tu notaràs això. I és l'avantatge que tenen és que han passat per tantes i tantes i tantes mans. O sigui, els esportistes professionals, no només a MotoGP, sinó tots, hi ha molta gent que els vol tocar i els vol fer, no? I han tingut moltíssimes lesions i han estat a molts llocs i els han tocat, no? Llavors, doncs això és una que té que connectar ells. I jo no vull dir que, en el meu cas, jo pugui agradar a tot el món. O sigui, jo, en aquest cas que estem parlant de l'Eix i l'Àlex, doncs hi ha una bona connexió, no? Professional, però potser tocaria anar a Marc Márquez i no hi hauria aquesta comunicació. No sé, potser no sabés tota la fórmula per tothom. Doncs esperem d'aquí 5 anys tornar a fer aquesta entrevista i que sigui a la Fórmula 1. Perfecte. I que s'hagi complert aquest objectiu. Moltes gràcies, Aitor. Gràcies. Per donar-te. Un plaer per convidar-me i en teniu pel que necessiteu. Perfecte, doncs moltes gràcies per donar-nos el teu temps i per aquesta xerrada tan interessant. Gràcies. Adéu.